Teia Moner fa més de 40 anys que és titellaire i gràcies a la seva empenta des de fa uns mesos podem veure moltes de les seves titelles al MIT, al Museu Internacional de Titelles de Catalunya. Un espai pioner a qui vol donar a conèixer al públic l'art titellaire de tot el món. És a Palau-solità i Plegamans. Nosaltres som titellaires des de fa 45 anys, som col·leccionistes, fa molts anys que anem col·leccionant i tenim titelles des del 1800 fins als nostres dies. Mica en mica vam anar muntant aquest museu, també demanant a titellaires que aportessin també els seus titelles, perquè creiem que hi ha un material que està guardat en maletes que s'ha de veure. La característica d'aquest museu és que està organitzada no per països, sinó per tècniques o modalitats. Vol dir que el titella de guant està en una secció on hi ha un titella de guant de cada país. I així, d'aquesta manera, veiem com estan fets, com es manipulen, quines històries expliquen i a través d'ells podem conèixer la cultura de cada país i globalitzem una mica el que és la cultura. Aquí a casa, a Catalunya, tenim una tècnica de manipulació del titell de guant, que és el titella català. Es manipula com si hi hagués una espatlla amb 3 dits que entren en 3 forats. Això és com si fos el cap. Agafem el cap i l'espatlla, de fet, i tenim amb el dit petit i aquest podem manipular les mans. I és una tècnica única en el món. Aleshores, des del museu volem fer una reivindicació de cara a la UNESCO, amb una comissió, a veure si pot ser patrimoni immaterial de la humanitat. Després tenim la col·lecció nostra dels nostres titelles, dels nostres espectacles que han estat premiats. I després tenim tota una part que són els titellaires catalans, de moment, que ens han cedit material per poder exposar. I després tenim una part molt important que és teràpia i educació amb titelles. Són les titelles que han utilitzat psicòlegs per treballar la salut mental i per treballar els aprenentatges i les emocions. Un museu és per veure, però també hi ha coses que es poden tocar. Llavors hi ha una sala que és tot tocar titelles, jugar, manipular. El que volem és que sigui un museu obert a la comunitat i que estem oberts a qualsevol proposta, sigui de titelles, sigui de qualsevol art escènica. Estimats i estimades, que és la televisió. Sí. Doncs us convidem a que ens vingueu a veure. Estarem molt contents aquí, al MIT, al Museu Internacional dels Titelles de Catalunya. És únic i nosaltres també som únics. Home, sí. Sí, té raó, són únics.